Hola, em dic Raquel Palladina, tinc 21 anys i doncs fa 16 anys que patino i actualment soc patinadora professional. El millor objectiu que he aconseguit ha sigut quedar campiona del món. Per mi patinatge és com una font de creixement personal, m'ha servit molt per conèixer a mi mateixa, per intentar obrir-me. Dins la pista inverteixo 3 dies d'unes 3 hores mínim. I després, fora de la pista, sí que vaig al gimnàs perquè, lògicament, hi ha una tècnica que haig de fer dins la pista, però físicament també haig de mantenir-la. Després, treballo dins. He sacrificat la meva vida. Veig més les meves companyes que no pas la família dels meus pares i la meva germana. Després, sincerament, sacrifico la major part de la meva vida personal. Després em passo més estona a la carretera, marxant abans de classe, sacrificant la meva vida social amb els meus amics i tot per poder anar a entrenar. Però sí que és el cas que en moltes ocasions, abans del campionat, ens diuen està prohibit sortir de festa o no podeu beure alcohol, el que sigui. Després, ja és responsable de cadascú i de quins mèrits vulgui aconseguir per l'equip i qui no. Però sí que a vegades ens tallen una miqueta les dades. L'any passat va ser com el meu pitjor any, per dir d'una manera, i és perquè vaig caure en una depressió, per això que dèiem, per falta d'estima personal, per no dedicar-me a mi mateixa i voler donar massa tant en el sector del professional, de la universitat i no arribar a cap dels dos llocs. Al final vaig aconseguir ser campiona del món i al final és com al final tanta lluita ha valgut la pena. El patinatge artístic a Espanya és un dels pioners, tenen molts equips i molts patinadors molt bons que internacionalment queden campions o fan pòdium i no se'n fa ressò. Si tinguéssim com els mitjans al nostre abast, tot es podria d'una altra manera. Els meus pares, tot el que han arribat a invertir en aquest esport, mai ho hem aconseguit. O sigui, retornar-nos una altra vegada. Cada temporada, per exemple, de vestimenta únicament, paguem 450 euros. És un esport molt infravalorat, no pots viure d'això, no cobres. Vull dir, soc campiona del món i com a molt m'han donat 80 euros en un campionat únicament. Nosaltres representem un país, però és que ningú ens ajuda.